La ciutat de Catarroja ja comença a sentir les seues festes patronals i populars i avui ha tingut lloc la presentació del llibret de festes amb tota la programació que es celebrarà al llarg de tot el mes. És un programa que contempla activitats per a tots els públics i, com no, també aprofitar per a donar les gràcies a totes les persones, a totes les entitats, des de les entitats religioses com poden ser les cofraries, associacions festives, bandes de música, a totes les associacions. Destacant les activitats més tradicionals, l'alcaldessa de Catarroja, Lorena Solvent, ha fet especial menció a la Festa de Moros i Cristians que enguany complís 25 anys. Després de celebrar aquest quart de segle que ja complís la Festa de Moros i Cristians, doncs que enguany ha sigut declarada com a Festa d'Interès Turístic Provincial i també des d'Intercomparsa han preparat una programació de festes de Moros i Cristians que també podeu veure detalladament a la programació. I bueno, també escoltarem el nostre himne ja que s'estrena, l'himne fester de Catarroja, Sol i Lluna. La música no es quedarà de costat a les festes de Catarroja, que comptarà amb grans espectacles com el concert de la cantant Rosalén o el grup valencià La Fúmiga, amb un augment de la seguretat al recinte. En l'espai Clara Campoamor, que se'n dedicarem a fer els concerts i l'orquestra Monte Carlo, ahí comptarem amb una empresa externa que estarà controlant el recinte, sempre coordinada amb policia local i Guàrdia Civil. En quant a l'àmbit cultural, Catarroja rendirà homenatge al poeta Vicent Andrés Estellés pel centenari del seu naixement amb l'actuació especial del cantant catarrotxí Miquel Chil. I sense oblidar, el tradicional cant de la carxofa. Que des de l'Ajuntament de Catarroja, des de la nostra àrea, estem celebrant enguany l'any Estellés. Segur que el cant de la carxofa és una festa tradicional. Enguany la veu blanca serà la de Sara Escudero Coloma, que ens delectarà després de la processó del Crist amb aquest cant històric, el cant de la carxofa, que vos animem a veure i no perdre-se'l. Unes festes que donaran inici el proper cap de setmana i que la ciutat de Catarroja convida a tota la població a participar.